Hier kommt ein ganz schlaues Wölpchen. Er kann schon an der Leine laufen. Der ist super hübsch, ganz lieb und klasse. A veure, parem a fer-li unes caricietes al Bubu? Ui, senyor meu Bubu! El meu carinyito! I encara no he fet gaire de dos tolories, eh? On estava, si es veu que es va carregar una goma i un no sé què, vull dir, porta això perquè això costarà que el gos surti... Hola, Bubu! Hola! Hola! De fet, en teoria, aquest gos tenia un altre nom. Jo vaig dir que era irreverent. Bubu Shen. És un babau. A veure com aneu amb la corretxa. És que és superllest, eh? Jo? Es clapt prima. És el primer cop que va amb la corretxa o no? És el primer cop. Das ist sein erster Spaziergang. Unglaublich. Wir sind total überrascht, dass es so gut klappt. Exacte, ara sí, ara sí, ara sí. Guapíssim ell, i amb el tatón. Ai, nen, collons, quines dents tens, fill. Hola, a veure si poguéssim agafar-li la carona. Glòria, frena-lo una mica així, així, sí, sí, sí. Ja hat so ein süßes Gesichtchen, der kleine Bubu. Té una cara molt guapa. Molt bé, aquestes imatges. Bubuline, vine. Bubu. Bueno, molt bé. Seguiu caminant cap allà una mica. Ai, que és guapo aquest Bubu. Ja el pots acariciar, ja. Ui, amb el tatón. Així, oh. Amb suavitat i calma, sense animar-lo gaire, que ja s'animen prou sols, oi? Així, molt bé, Glòria. Hi ha molta feina, nen, al darrere d'aquests animals, fill. Molta.